Guaraní i Terrassa no rebrà cap aportació del Fons de Cooperació Local de la Generalitat corresponent al 2013. Per això l'Ajuntament ha decidit presentar al·legacions a la distribució d'aquests fons. De seguida els ho expliquem. Abans, repassem d'altres qüestions al sumari. La plataforma d'afectats per la hipoteca alerta d'un augment d'ocupacions il·legals de pisos. El moviment impulsa mocions a diversos ajuntaments perquè sancionin els bancs amb habitatges buits. Des d'avui, 30 persones contractades per Ecoequip reforcen la recollida de les fulles a la via pública. És una tasca que l'Ajuntament de Terrassa intensifica durant la tardor i l'hivern. El 2014 ha començat amb un nou impagament de la Generalitat a les farmàcies. El 5 de gener havien de cobrar els medicaments dispensats al novembre, una factura que puja a 108 milions i que no s'ha pagat. La Federació Espanyola d'Hoquei Herba ja ha donat a conèixer el calendari de la segona fase de la Divisió d'Honor Femenina. Els tres equips terrassencs, Agara, Atlètic i Club Deportiu Terrassa, debutaran a casa el proper 2 de març. Això sí, uns per lluitar pel títol i uns altres per la permanència. Als esports analitzarem aquest calendari, tot i que l'actualitat d'aquest dimecres passa també per una nova derrota de l'equip femení d'hoquei patins de l'Esfèric. El conjunt de Guillem Pérez va perdre amb el Girona i no aconsegueix allunyar-se de la zona de descens. El bloc d'esports també està personalitzat amb dos noms, Albert Puig i Laura Gamell, que han estat cridats per entrenar-se amb les seleccions absolutes. Terrassa no rebrà els 750.000 euros dels fons de cooperació local de la Generalitat que havia de percebre. Per això l'Ajuntament ha anunciat que presentarà al·legacions. A més, no descarta possibles accions judicials. Terrassa és una de les 100 ciutats catalanes que no rebrà cap partida pressupostària del Fons de Cooperació Local. El govern anuncia els últims dies de l'any i a través del Diari Oficial de la Generalitat que repartirà als municipis 37 milions i mig d'euros en concepte de participació en els ingressos de la Generalitat, menys de la meitat que l'any 2012. Això representa que Terrassa deixarà de percebre 750.000 euros que esperava i contemplava en els pressupostos per al pagament de diferents serveis. Perquè aquests diners comptaven com a ingressos per als nostres ciutadans i ara no els tindrem. Però a més, com dic, no els tindrem i ens avisen en una manca de lleialtat institucional que s'ha de denunciar, no ens ho paguen ni ens ho diuen quan s'ha acabat ja el pressupost. Pensem que la quarta ciutat de Catalunya ha de saber, com a mínim, i la Generalitat el mínim que ha de fer és tenir clares les comptes en els seus municipis. Clares, no dic més que això. Tenir claretat, que és un principi de lleialtat institucional que jo penso que mai s'hauria de trencar. L'Ajuntament no descarta presentar recurs i en darrera instància accions judicials. Aquests diners formaven part del deute històric de 22 milions que la Generalitat té amb l'Ajuntament. I aquests ingressos que estaven pendents de que ens ho fessin efectiu la Generalitat, el mateix que els 22 milions que ens té de deute, també pensaven que estaven aquí, doncs ara haurem de disminuir aquesta quantitat perquè unilateralment, sense avisar ningú, la Generalitat diu que aquest compromís històric era el que ens corresponia per població, ara ho deixarem de rebre d'aquesta manera. El 2012, el Fons de Cooperació Local ja va patir una retallada de 340.000 euros respecte a l'any anterior, penalitzant sobretot els municipis de més de 80.000 habitants. Municipis veïns com Manresa, Sant Cugat o Sabadell tampoc rebran ni un euro. La venda de vehicles sembla recuperar-se, així ho indiquen les xifres registrades l'any passat. A Terrassa, les matriculacions van incrementar-se un 15% respecte al 2012, una dada positiva que posa fi a 5 anys de caiguda en les vendes. Després de 5 anys de contínua davallada, el 2013 ha suposat una remuntada en la venda de turismes a Terrassa. En tot l'any s'han matriculat 1.930 turismes, un 15% més que el 2012. Aquesta xifra posa fi a una llarga decadència iniciada el 2007, quan es van vendre el triple de turismes que ara, concretament 5.632. L'any següent es va registrar la patacada més gran d'un 33% i a partir d'aquí van seguir caient un 19% el 2009, un 5% el 2010, un 28% el 2011 i un 20% el 2012. Del 2013, el mes amb millors vendes va ser l'octubre, amb 238 unitats matriculades i just després el juliol amb 227. A l'altre extrem, el de menys matriculacions, al setembre amb només 127 turismes venuts.
Al desembre es van matricular 174 unitats, un 36% més que el mateix mes de l'any anterior. També els vehicles 4x4 s'han recuperat una mica després de dos anys de baixada. El 2013 es van matricular 420 tot terreny. És només un 8% menys que el 2010, any amb el màxim registre d'aquest tipus de vehicle en els últims 6 anys. En comparació amb el 2012, l'any que acabem de deixar, va registrar un 18% més de vendes. Durant l'any passat, el mes amb les vendes més altes ha estat el juliol amb 49 unitats, seguit de l'agost amb 45. Les pitjors vendes se les van dur al febrer amb només 15 unitats. Al desembre, les matriculacions van ser un 40% més altes que l'any anterior. En canvi, la venda de motos no sembla aixecar el cap i segueix de capa caiguda des del 2008. Aquell any es van matricular 952 motos i l'any que acabem de deixar, just la meitat, 477. Una de cada quatre motos es van vendre entre juliol i agost, amb unes 65 unitats venudes cada mes. A l'altre extrem, al febrer i al desembre, es van registrar les xifres més baixes, només 24 motos matriculades. A Terrassa, la plataforma d'afectats per la hipoteca reuneix cada setmana unes trobades per assessorar i donar suport a les famílies en risc de perdre el seu habitatge. Un problema que, segons l'entitat, no ha deixat d'augmentar en els últims mesos. La plataforma d'afectats per la hipoteca ha reprès aquest dimarts al vespre les seves multitudinàries assemblees setmanals al Centre Cívic Francesc Macià. Cada 7 dies l'entitat atén entre 25 i 40 nous afectats per desnonaments, a qui assessora, dona suport i esgota tots els recursos per trobar una solució a cada cas. La plataforma alerta d'un augment d'ocupacions il·legals de pisos buits davant el desbordament dels serveis socials i de la falta de respostes de l'administració a un problema que s'agreuja. Cada setmana tenim gent que ens ve dient-nos això, que estan actualment dormint al carrer, que estan amb nens en una furgoneta. Llavors nosaltres el que estem treballant doncs, és sempre esgotant totes les possibilitats, no? Ves a serveis socials, demana un habitatge, no sé què, no sé quantos, si al final tu estàs dormint al carrer, hi ha molts pisos buits, doncs el que fem és, a través de la campanya de l'obra social, rellotgem a les famílies en aquests habitatges. Aquest mes la plataforma impulsa mocions a una seixantena d'ajuntaments catalans perquè apliquin la llei de l'habitatge i sancionin els bancs que tinguin pisos buits, tal com Terrassa ha liderat a tot l'Estat. Ara haurem de veure si els bancs doncs són especials o no i quan els hi posen una multa la paguen, perquè si la llei diu que tenir un habitatge buit quan hi ha gent que es queda al carrer és antisocial, incompleix la funció social de l'habitatge, doncs s'ha de sancionar i si no, doncs la sanció el que busca és que els bancs canviïn d'actitud. En els darrers 9 mesos a Catalunya hi ha hagut una mitjana de 45 desnonaments al dia. La comunitat d'Espanya és una Andalusia amb més execucions hipotecàries. Doncs Terrassa, Castellà i ara també Sabadell. L'Ajuntament d'aquest municipi ha anunciat que multarà les entitats financeres que tinguin pisos buits i en desús a la ciutat. La intenció és que aquests habitatges retornin al mercat a un preu assequible. Sabadell és el tercer municipi de la comarca que multarà les entitats financeres en pisos buits. Seguirà l'exemple de Terrassa i Castellà del Vallès, els primers en aplicar la Llei del Dret a l'Habitatge de Catalunya, que permet imposar sancions als propietaris que mantinguin habitatges desocupats durant més de 2 anys. La mesura forma part de les accions que permetran donar compliment al document de treball aprovat al ple de juliol dins el Pla Local d'Habitatge 2008-2014. Aquest document preveu 36 mesures per incentivar les polítiques d'habitatge, una de les quals el lloguer social. Des del consistori sabadellenc, la tinenta d'alcalde de Serveis Socials, Marta Ferrés, sosté que l'equip de govern continuarà dialogant amb les entitats financeres, ja que fins ara n'ha tingut bons resultats, com ara la cessió d'habitatges per part de Catalunya Caixa a la borsa de lloguer social gestionada per l'Ajuntament. A la vegada, Ferrés assegura que continuaran impulsant mesures per incentivar que els pisos buits es posin al mercat un altre cop. L'Ajuntament de Terrassa ha reforçat de forma temporal la plantilla d'Ecoequip. Aquests dies s'han contractat 30 persones per un període de 6 mesos, uns treballadors que ajudaran en les tasques de recollida de fulles dels arbres al carrer. Des d'aquest dimecres, 30 persones contractades per Ecoequip reforcen la recollida de les fulles dels arbres a la via pública. És una tasca que no es fa regularment, però que l'Ajuntament intensifica amb la caiguda de les fulles a la tardor i a l'hivern. Dividides en dos torns, aquestes persones han estat contractades per un període de 6 mesos i amb el finançament de la Generalitat. Les tasques de recollida de fulles ha començat aquest dimecres, l'endemà d'una primera jornada de formació. El treball dels 30 contractats serà supervisat per personal d'Ecoequip. Un cop acabi la campanya de recollida de fulles, aquestes persones es dedicaran a reforçar la neteja viària en altres tasques que només es fan ocasionalment.
I durant les festes de Nadal s'acostumen a generar més residus. De fet, és habitual veure els contenidors plens de deixalles. Davant d'això, el Consorci per la Gestió de Residus en recomana un seguit de consells. Contenidors plens de papers i cartrons, ampolles i altres objectes. El període de les festes nadalenques està marcat, entre altres coses, per un increment de les deixalles. Un cop finalitzat el Nadal, el Consorci per a la Gestió de Residus vol recordar la necessitat de reciclar i de reutilitzar tot el que sigui possible i ha fet pública una llista de recomanacions. Així, per exemple, els papers i embolcalls dels regals es poden fer servir per embolicar altres paquets o fer ornaments, diuen. Si no es poden aprofitar, cal dipositar-los al contenidor corresponent. Els arbres de Nadal naturals cal portar-los als punts habilitats específicament o a la deixalleria municipal. També es recomana no deixar els arbres als contenidors perquè ocupen espai, dificulta la recollida i no se'n farà un bon tractament. Els envasos de vidre cal dipositar-los al contenidor verd. Molts residus que es generen durant les festes no es poden recollir adequadament als contenidors habituals de recollida selectiva. En aquests casos, el Consorci aconsella dirigir-se a la deixalleria municipal. FIRSA ha anunciat una nova col·locació de bons anuals, aquesta vegada per un valor de 120 milions d'euros i un rendiment del 6,4%. L'empresa terrassenca utilitzarà els diners per cancel·lar deute financer a curt termini. També vol incrementar la seva liquiditat i fer inversions. Amb aquesta emissió, FIRSA té en circulació bons per un import total de 900 milions d'euros amb venciment al 2018. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha rebut avui una representació del cercle CECOT de Joves Empresaris. La trobada s'ha fet a la seu d'alcaldia i ha comptat també amb l'assistència del tinent d'alcalde de Promoció Econòmica, Amadeu Aguado. Per la seva banda, la delegació del cercle de Joves Empresaris ha estat encapçalada pel seu president, Dani Puente, i altres membres de la Junta Directiva. El cercle CECOT Joves Empresaris va néixer l'any 1997. L'entitat està adreçada als emprenedors de fins a 45 anys. Des de la seva creació, l'entitat ha treballat per fomentar el desenvolupament de noves idees aplicades a les empreses i a l'àmbit del coneixement. El govern català no ha fet efectiu l'últim pagament compromès amb les farmàcies. Es tracta de la factura corresponent al mes de novembre, un deute que cal sumar també al que encara està pendent de l'octubre. El 2014 ha començat amb un nou impagament de la Generalitat a les farmàcies. L'administració ha tornat a incomplir el termini de pagaments que marca el concert signat entre el CatSalut i les farmàcies catalanes. Segons el calendari que va fer públic el govern, el 5 de gener els farmacèutics havien de cobrar les medicines dispensades al novembre, una factura que puja a 108 milions i que no s'ha pagat. Aquest deute s'ha de sumar als 118 milions que s'havien de pagar el 5 de desembre, corresponents a les receptes de l'octubre. Això vol dir que la Generalitat ja ha acumulat dos mesos de retards i un deute de 226 milions amb les farmàcies, segons ha denunciat el sector. A finals del 2013, les farmàcies van arribar a acumular un deute històric de 4 mesos, 416 milions d'euros. La Generalitat es va comprometre a regularitzar els pagaments i el 20 de novembre els farmacèutics van cobrar amb 3 mesos de retard diversos pagaments pendents que sumaven 309 milions d'euros. Va quedar pendent el mes de setembre 107 milions d'euros que es van saldar el 31 de desembre. Les farmàcies catalanes van cobrar a través de la línia de pagament a proveïdors que va aprovar el govern espanyol. L'Assemblea Nacional Catalana ha organitzat una recollida de signatures per la independència. La iniciativa arribarà a Terrassa el proper cap de setmana, una campanya que estarà a la ciutat tant dissabte com diumenge. L'Assemblea Nacional Catalana intensifica la primera recollida massiva a nivell de tot el territori de signatures per la independència. Sota el lema "Signa un vot per la independència, exerceix el teu dret de petició", la campanya arriba també aquest cap de setmana a Terrassa, on tant dissabte com diumenge hi haurà diversos punts instal·lats a la ciutat per tal de recollir les signatures. La recollida es portarà a terme a gairebé tots els barris i el moment àlgid serà el matí de dissabte amb 24 taules simultànies funcionant.
Terrassa ha estat pionera en una campanya d'aquestes característiques. Bé, a Terrassa portem ja des del juny recollint aquestes signatures, aquestes instàncies concretament, i bueno, hem anat una miqueta fent per davant de la resta del país, perquè la resta del país, diguem-ne que fins ara no s'ha posat les piles del tot amb aquesta campanya. A Terrassa vam ser prova pilot i, per tant, ja hi estem posats. La campanya té l'objectiu que els catalans sol·licitin per escrit i de forma individual el dret de petició reconegut pel dret internacional. Es tracta d'una instància única adreçada al Parlament, on es demana que es faci la consulta i que, en cas de no poder fer-se finalment, es declari la independència de Catalunya. La recollida massiva de signatures a Terrassa mobilitzarà 125 persones, entre apoderats i membres de l'Assemblea Nacional Catalana. Moment ara per als esports i moment de saludar el nostre company Joan Gutiérrez. Bona nit. Bona nit, Marta. Avui uns esports que hem de començar parlant d'hoquei. L'hoquei herba no es reprendrà fins al 8 de març, perquè ara toca, ja saps, la modalitat d'hoquei sala, quan arriba l'hivern, toca practicar dins els pavellons. Començarem amb el Campionat de Catalunya, després amb el Campionat d'Espanya, però hem de parlar d'herba perquè ja es coneix el calendari de la segona, de la segona fase de la divisió d'honor femenina. Així ho ha fet, ho ha donat a conèixer la Federació Espanyola d'Hockey. Aquesta segona fase, com diem, es reprendrà el proper 2 de març. El Club Ègara i l'Atlètic, que es troben en el grup 1 amb els altres 4 equips que lluitaran pel títol de Lliga, debutaran a casa. Les del Pla del Bonaire contra el Júnior, mentre que les de Can Sales ho faran amb la Reial Societat. Recordem que en aquesta segona fase, on s'arrosseguen els punts de la primera, la Gara l'iniciarà en la cinquena posició, mentre que l'Atlètic ho farà en l'últim lloc. En el grup 2, amb els equips implicats per mantenir la categoria, el Club Deportiu Terrassa jugarà la primera jornada a casa davant del San Pablo Valdeluz. El conjunt de les Pedritxes començarà la segona fase en quarta posició, ara mateix ocupant llocs de descens. No deixem l'hoquei, però parlem de la modalitat de patins, perquè l'esfèrica ha començat l'any amb una nova derrota a l'hoquei Lliga Femenina. Les terrassenques van perdre contra el Girona per 2-4 i continuen molt a prop dels llocs de descens. L'esfèric no ha pogut començar l'any amb victòria en la represa de l'hoquei Lliga Femenina. Dissabte, en partit corresponent a la desena jornada, va perdre per 2-4 amb el Girona. La derrota deixa l'equip de Guillem Pérez a només un punt dels llocs de descens, tot i que té encara 2 partits pendents per disputar. L'esfèric va fer una molt bona primera part i va tenir opcions d'endur-se el triomf, però no va estar encertat de cara a porteria. Laura Viella, en una gran acció personal, va avançar al Girona, però la resposta de les terrassenques va ser immediata. Marta Montpart, amb un gran xut des del mig de la pista, va tornar a l'equilibri en el marcador. El conjunt agarenc va poder marxar al descans amb avantatge, però Regina Flix no va poder superar la portera Virginia Díaz en una falta directa. L'inici de l'esfèric en el segon temps va ser molt esperançador. Cèlia Roura va aprofitar un rebuig curt de la portera del Girona per fer el 2-1 en el minut 28. En la jugada següent, les locals van forçar un penal per ampliar les diferències, però Roura no va poder amb Díaz. I del possible 3-1 es va passar al 2-4, amb un parcial de 0-3 demolidor de les gironines. Carla Gri va aprofitar un rebuig en curt dins l'àrea per fer l'empat en el minut 32. 2 minuts més tard, Helena Ruiz va robar la bola i va fer el tercer. En el darrer minut, quan l'esfèric estava bolcat a atac i sense portera, Viella va aprofitar un ràpid contracop per marcar a porteria buida. Hem tingut una molt bona primera part, que no hem aprofitat bé les ocasions que teníem, i ens hem anat a mitja part amb 1-1, que sabia poc, potser, i a la segona part hem començat bé, amb el 2-1, molt bé, i ens hem pensat que ja s'havia acabat el partit, i allà, res, en 3 minuts ens han remuntat el partit, i la veritat és que acabo descontent, sobretot amb mi, perquè crec que no he gestionat bé el partit. L'esfèric afrontarà aquesta setmana una jornada clau de 6 punts. Divendres visita l'Igualada, equip que el precedeix a la classificació, mentre que dissabte rebrà l'últim classificat, el Travieses Gallec, en partit aplaçat de la sisena jornada.
Més coses. Bones notícies per la natació garenca. Albert Puig està totalment recuperat de la lesió que va patir a l'espatlla esquerra i que li va impedir disputar el Campionat d'Espanya i l'Europeu en piscina curta aquest passat mes de desembre. El terrassenc ha estat convocat per la Federació Espanyola per participar a les jornades de control i de seguiment que tindran lloc la setmana vinent. Del 15 al 17 al CAR de Sant Cugat, mentre que la segona part de l'estada consistirà en competir en el Campionat de Catalunya Absolut, que precisament organitza el Natació Terrassa del 17 al 19 de gener. Així doncs, la prova garenca comptarà amb la participació de la selecció espanyola absoluta al complet, encapçalant el cartell les principals figures de la natació espanyola com Mireia Belmonte, Melanie Costa o Erika Villaécija, entre d'altres. I un altre esportista de la nostra ciutat que s'incorpora a la selecció absoluta és Laura Gamell. La gimnasta terrassenca ha marxat aquest dimarts a Madrid, ja que ha estat convocada per la Federació Espanyola per concentrar-se amb l'equip absolut. Gamell s'entrenarà a partir d'aquest dimecres al Centre del Rendiment de Madrid, amb la vista posada en els pròxims Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. Els reptes més immediats de la garenca, però, passen pel Campionat d'Europa d'aquest proper mes de maig a Bulgària i pel Mundial de l'octubre a la Xina. Gamell busca guanyar-se un lloc en l'equip absolut en el seu primer any com a sènior de cara a la cita olímpica. Doncs espectaculars imatges de la Laura Gamell, de la que ens alegrem que en aquest primer any com a sènior estigui Marta en l'equip absolut amb 2 anys per davant de cara a aquests Jocs Olímpics. A veure si té sort. A veure si des d'aquí li desitgem molta sort. I tant, i tant. Gràcies, Joan. Vinga, Marta, adéu-siau. Primer espectacle de l'any al Centre Cultural. Aquest dimarts s'ha pogut veure l'actuació del Cor, Ballet i Orquestra de l'Exèrcit de Kíev, un muntatge trepidant amb un centenar d'artistes sobre l'escenari. El Centre Cultural ha començat la programació d'aquest 2014 amb l'energia desbordant del Cor, Ballet i Orquestra de l'Exèrcit de Kíev. Ha estat aquest dimarts 7 de gener quan més de 100 artistes han ofert a la cèntrica sala terrassenca un gran muntatge de cant, ball i música. El de l'Exèrcit de Kíev és un espectacle trepidant, amb una cadència que es va incrementant fins a omplir-ho tot de 1.000 detalls de color i energia i que deixa l'espectador amb la sensació d'una experiència irrepetible. El Cor, Ballet i Orquestra de l'Exèrcit de Kíev han arribat a Terrassa avalats per l'èxit de les seves gires internacionals. De fet, la combinació d'energia i harmonia d'aquest espectacle ha commogut més de 30 milions d'espectadors de totes les edats arreu del món. Del conjunt d'obres interpretades a l'escenari del Centre Cultural aquest dimarts a Terrassa, han destacat Kalinka, Més enllà del Danubi i Katiushka, entre d'altres danses i cançons tradicionals russes. Èxit de participació en la primera edició del Terrassa Fa Nadal, un conjunt de propostes com el Nadal a la Seu, el Saló Juguem Més o el Festival de Dames Màgiques. Més de 20.000 persones han passat per alguna de les activitats que s'han organitzat aquestes festes. Més de 10.300 persones han participat en les activitats de la programació Terrassa Fa Nadal, que s'ha estrenat aquestes festes a la ciutat. La bona acollida s'ha notat en l'assistència a les principals activitats organitzades per l'Ajuntament. 6.800 persones als cicles Nadal a la Seu, 2.000 als actes de Sons de Nadal i 1.500 al 8è Festival Internacional Dames Màgiques. Els responsables destaquen la gran acceptació que ha tingut la primera edició del Misteri de Nadal a la Seu d'Ègara. Aquesta iniciativa ha comptat amb la representació d'un pessebre vivent i ha combinat música, teatre i dansa als diferents espais del conjunt monumental de les esglésies de Sant Pere. A més, a aquesta programació cal afegir el retorn del Saló Juguem al recinte firal de Terrassa, que ha obert les portes entre el 29 de desembre i el 4 de gener. En aquest temps ha rebut més de 10.000 visitants de totes les edats.
Una altra de les novetats de la programació Terrassa fa Nadal ha estat el canvi de dates del Festival d'Ames Màgiques. En aquesta 8a edició s'han fet diversos tallers i espectacles que han comptat amb l'assistència de gairebé 1.500 persones. En conjunt, les activitats tradicionals celebrades per Nadal s'han consolidat i les noves han aconseguit una gran afluència de públic. Som a punt d'acabar i avui ho farem amb música. L'Església de Santa Maria va acollir divendres el concert El cant de les dones en la Catalunya medieval, una actuació marcada dins el cicle Sons de Nadal. El concert va a càrrec de la soprano Maria Teresa Bert. Amb la seva veu arribem al final. Serà fins demà a la mateixa hora. Més informació a internet, al terrassadigital.cat i a la ràdio municipal. També, com sempre, a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.